Paisatges suïssos i catalans omplen des d'avui dijous 5 de febrer fins al dimarts 14 d'abril la sala d'exposicions de l'EMD de Valldoreix. Són les obres de Josep Maria Guitart, que aboquen el paisatge de la seva Suïssa natal, on va néixer el 1924, i la Catalunya, on va viure des del 1945. I aquests quadres, jo ojalà els pogués dedicar a tots. Però he somiat viene pintar. I mira, ha sortit això. El plaer per la pintura el va descobrir tard. Tot i així, ja compten 180 quadres, alguns dels quals es poden visitar a l'exposició. Jo, als 64 anys, jo sabia que l'any que ve tenia que jubilar-me. Jo deia, i què faràs? Què faràs, jugar a bolos? Perquè jo vivia per la Sagrada Família. Allà hi ha molta gent jugant a bolos. I res, i vaig dir, pues mira, provaré a veure dibuixar o pintar, i efectivament vaig agafar d'un calendari una masia catalana. I m'ha sortit més bé que... Aquella masia! Aquella masia! Hay una persona que no tiene que pensar.